Des de la Fundació del Convent de Santa Clara, conjuntament amb l'Associació de Voluntaris de CaixaBank, continuem obrint corredors humanitaris. En Ucraïna, la martiritzada Ucraïna de la que parla el papa francès, ens necessiten i hem decidit que continuarem portant ajuda humanitària, portant els ferits aquí i necessitem ajuda perquè continuem necessitant enviar picats i necessitem enviar material sanitari i ambulàncies. Comptem amb tots vosaltres per ajudar-nos a pal·liar una mica el sofriment del poble d'Ucraïna. El papa francès està molt preocupat, està vivint amb molta tristesa. Sé que està utilitzant tots els recursos que té per poder aconseguir l'intercanvi de presoners d'un cantó i d'un altre. Ell desitjaria poder visitar Rússia i Ucraïna, no el permeten i l'està vivint amb molt dolor. I jo soc testimoni en primera mà en aquest sentit perquè l'últim viatge em van acompanyar dos assessors seus, però cada viatge que vaig m'envia una carta i aquesta setmana m'ha enviat una carta entranyable en la que em deia que moltes vegades els cristians ens pensem que és més fàcil contemplar a Déu en la transfiguració, però el que més difícil és contemplar-lo en el Calvari i que ens entenia i que ens ajudava i que ens acompanyava en aquesta contemplació de Jesús que estava en agonia en Ucraïna, en un poble que està sent martiritzat.